Senyores i senyors, aquestes quatre columnes clavades en el cor del Maresme són una fita d'esperança, de fe i del futur i l'ànima de Catalunya. Ara, després de 300 anys de genocidi, perdoneu, sí, de genocidi de la nostra terra, tenim una oportunitat que ens l'ha donada aquest poble d'Arenys de Munt fa un any amb el seu dret a decidir del nostre poble. Els promotors del 12 d'abril, del manifest del 12 d'abril, els vells, els avis, estem aquí. Demanem una candidatura única. I el seu punt essencial, irrenunciable, és la independència. Si una vegada per totes, si per una sola vegada aparquem els nostres sentiments polítics, deixeu-m'ho repetir, si per una sola vegada guardem les nostres sensibilitats partidistes, podem obtindre una espectacularitat de parlamentaris. Podem obtindre una candidatura única, traurem una quantitat de parlamentaris que podran en el Parlament de Catalunya de la propera legislatura demanar la independència. El ressò internacional que comportaria aquest fet faria que Espanya, malgrat la seva Constitució, Catalunya seguiria lliure. Europa no permetria mai un cop d'estat. Bé, potser algun general bombom diria Santiago cierra Espanya, però això duraria menys que es portés a l'època dels visigots, però això duraria menys que els coronels a Grècia. Per tant, jo parlo pels joves, pels no tan joves i pels grans. Els fem responsables, nosaltres. Ells, els joves i els no tan joves i els grans, tenen la llibertat, podeu parlar de Catalunya, podeu parlar ara d'independència. Els vells, nosaltres, si ens apartàvem una mica i parlàvem o fèiem alguna de Catalunya, ens vexaven, ens torturaven, ens tancaven a la presó i a l'exili. I així els quatre ho han pogut, ho han viscut amb la nostra pell. Per això nosaltres demanem a aquesta joventut i a aquesta gent que els fem responsables de que portin la nau a un bon port. No comprarem els del manifest que hi puguin haver-hi dues candidatures, tres candidatures. És inconcebible perquè totes aquestes candidatures independentistes són iguals una volta que l'altra. Doncs què és el que porta a que estiguin separats? Voleu saber-ho què és el que porta? Doncs el que porta és els personalismes, els drets, els... Ells anteposen els seus interessos abans que Catalunya. Sí, senyor.
Per tant, perdoneu-me que us digui algo que és molt fort. Considero que aquesta dicotomia entre aquests dos o tres partits polítics és una afrenta, és una escopinada, és una bufada a la manifestació de Barcelona. Unitat! Amb mentida! Alguns polítics diuen el federalisme. Senyors, el federalisme no és res més que un canvi semàntic de l'Espanya de les autonomies. Mireu, jo he estat exilat a Sud-amèrica i he vist països sud-americans amb partits federalistes. Estic a Ushuaia, a Terra del Foc. Poso un segell i tinc de fer 3.000 quilòmetres perquè em duguin el vistiplau. Estic al Mato Grosso i t'has de fer una gestió, vaig tenir de fer 1.000 de quilòmetres a l'est perquè em donessin el vistiplau. I aquí no faríem 3.000 quilòmetres, faríem 600 quilòmetres, però el resultat és el mateix. I allí veig aquell home que arruga el nas i diu, oh, és que hi ha països que el federalisme funciona. Oh, i tant, que hi funcionen. Escolteu, funcionen. Per què? Són persones, els que manen són persones sèries, honestes i sobretot hi ha la justícia, que el que la fa la paga, ràpidament i rigorosament. I aquí la justícia, el que roba, el que mata i assassina, aquest passa un entra i surt i va a dormir a la presó com a la taverna d'en Mallol. I aquí la justícia és calidoscòpica. La justícia pot matar, assassinar i robar, però ojo, la justícia de la unitat, aquesta és per in secula siculorum, la seva sentència. I això l'he viscut jo per aquest motiu. I ara per acabar dir-los unes paraules que va dir en Ferran de Soldevila. En Ferran Soldevila, durant la dictadura de Primo de Rivera, va dir que els catalans portem un estigma a sobre, portem la marca de l'esclau. Doncs bé, fem una unitat entre tots perquè puguem anar amb una sola convocatòria, amb una sola candidatura en aquestes properes eleccions. I esperem que el Sant Jordi proper mati el drac d'aquesta bèstia immunda que no deixa sortir les nostres llibertats i ens puguem treure una vegada per totes la marca de l'esclau. No hi ha independència sense unitat, no hi ha independència sense unitat, no hi ha independència sense unitat, no hi ha independència.